pessebre. Jo tinc un pessebre petit i lluent, de suro i de molsa, tot blanc de tants vents, figures i cases d'argila i paper, corrals amb gallines, 2 bous i un pages, 3 dones que renten amb l'aigua d'un tren, i una altra que fila i un vell que té fred. Jo tinc un pessebre bonic com cap més. Li agafa un mal de panxa i busca una mata pacient. Un ajuda la pressa. Vinga, vinga, caganer, que tot això te passa per ser massa llaminer. L'estat que tot ho vigila se n'adona d'aquest fet. Poso la llum més fluixa, li diu a l'Angelet que no sigui que una espieta descobreixi el pastoret. El Nadal arriba, tots ho celebrem, grans, petits i joves. Que bé que ens ho passarem, adornarem la casa amb boles i fils, farem el pessebre i cantarem alegres. Bon Nadal i bones festes. Alegria, alegria, és el dia de Nadal. L'infant neix en un portal i una estrella als pastors guia. Els pastors hi van de nit, del més gran al més petit. Li canten moltes cançons, ballen i porten neules i torrons. Jo també hi vull anar, però que li puc portar una manta amb un llacet perquè el nen no tingui fred. Les joguines molt cansades estan tipes de voltar. Dins un sac totes plegades s'han posat a rominar. Al rei negre li demanen que les deixi en un balcó. Ho faré, diu el rei negre, i com més a prop millor. Si el rei gros no ens ho complica, si el rei blanc no dona permís, ara pujo de seguida al balcó d'un 5è pis. Quan el sol ja despuntava, vaig alçar-me del meu llit. Quina sort! Quantes joguines m'han deixat aquesta nit? Nadal ja arriba. Tinc 4 anys i soc bufó i de coses en sé un piló. Sé cantar, jugar i saltar, però que bonic és estimar. Estimo els peixos, estimo les flors i els nens de tots colors. Quina il·lusió! I per a tots vosaltres aquest petó. La neu. Prendré un grapat de la neu més blanca i guardaré una causa. Quan vingui l'estiu que faci calorassa, la neu me podrà refrescar la cara.
I el meu amic diu que la neu no és groga, que sols trobaré la capsa mullada. Això no m'ho crec, ves com s'ho faria, però en canvi la capsa com s'escaparia. Nadal a l'estiu. Si Nadal fos a l'estiu jo no sé com ho faríem. No hi hauria neu enlloc i els torrons es desfarien. Els pastors amb banyador a la cova anirien. I el nen Jesús amb amor un gelat li portarien. Què farien els tres reis abrigats amb tantes capes? Es tallarien els cabells i també potser les barbes. Es posarien bermudes i camises de colors. Al cap un barret de palla i unes ulleres de sol. Fins i tot els pastorets a la platja anirien i els dimonis amb tanta aigua el seu foc apagarien. La rosnalla del boc. El boc pesant, veient la gent que tantes coses oferia, diu que volia fer-li un present als dos infants de l'establia. Quan vinva una mica el fred i l'infantoso no plorava, baixant pas lent dins l'aire net sota una nit florida i blava. Va caminar per fondes valls per resseguir la carena, sentit plaer tots els galls, pujador la rica ofrena. I saltant de goig i gruera, el bou baixar la muntanya i s'oferir els dos infants a cada ball. Cançó de Nadal. L'escola és tancada i el llum al carrer. La senyora Pepa saluda el carter. Que tingui un bon dia. Avui és Nadal. No té una carteta, no té una postal. Li dona una carta del seu fill Pasqual, que des de Suïssa li diu Bon Nadal. Els tres reis mirant el cel han vist una estrella nova. Seguim-la, diuen tots tres. Això vol dir alguna cosa. I els tres reis van caminant sota l'estrella que els guia i troben Jesús infant allà dins l'establia. El Nadal. La nit de Nadal el bosc s'engalana i els avers s'estiren per fer la sardana, l'entorn del nadó. Una soca vella no pot afegir-s'hi i diu amb tristor jo ja no soc bona, no tinc branques. Més pel cel ressonen les veus dels àngels que diuen sí que vals, no ploris, seràs el tió. Quan ve Nadal fem el pessebre amb el caganer, l'àngel, amb rius, muntanyes de colors, el caganer, l'àngel, l'estrella, el nen, la mare i els pastors. Canten cançons i mengem neules, també torrons i altres llamins. I per acabar les festes que omplen de joia grans i nits ens aboquem a les finestres per esperar els Reis venir. Poema de Nadal. El sol brilla, el cel és blau, tot és alegria el dia de Nadal. De nou pollastres, de nou torrons, fem xisnales, cantem cançons.